La primera intervenció que vull repetir, bé, la primera que es quedarà, són exactament la temàtica existent del pla de feina, i bé, tenia res a sistema natural, geologia, agricultura, i començar amb la ràpida antiga de història. Però avui ja m'ha anat a tractar temes d'història moderna, contemporània, art, filologia i altres. Me dono la sota que vinga, és la primera que buscant, i crec que vingui, i parlarà de la promoció artística del primer dosai en el santuari de Morticià de Porreres. El primer dosai, el llinatge dosai, a Porreres ha tingut l'hivern nòvi, de nou, per passar, tenim un carrer dedicat al dosai, tenim un posició de dosai, mentre que aquest llinatge de família a altres bandes que tot el sol prendrem aquí. No a Barcelona, que també hi ha un carrer, de dosai. I aquesta família, en el 16, va ser la promotora, sobretot aquí per elles, d'espectres vinculats en aquest santuari. De la Tesla. Gràcies. Bé, bon dia a tots. El meu estudi se titula La promoció artística de la família d'Ossai, el santuari i la Montició de Porreres. I pretén incidir en l'importància històrica d'aquest llinatge, el llinatge d'Ossai, per al poble de Porreres, com ha comentat l'autor Barceló. El meu objectiu, per tant, és analitzar el paper d'aquesta família com a promotora de les obres conservades en el santuari de Montició de Porreres, en el context d'arribada de noves idees humanistes pròpies de l'Ossai. Aquest aspecte que avui tractarem i les obres en qüestió que se conserven, és un tema que no ha estat àmpliament tractat i analitzat per estudiosos d'història o història d'art. La informació que podem obtenir a dia d'avui la podem extreure d'esments a publicacions d'història local, com per exemple la història de Porreres de Gaspar Monau Oliver i Ramon Rosselló Roquer, i una obra dedicada, centrada en la història del santuari, de Joan Feliu del segle XIX. Per tant, en aquesta comunicació m'assemblaré en donar a conèixer els aspectes més destacats d'aquesta investigació. Per començar, considero que el més important són esmentar, conèixer quines són aquestes obres que denoten una promoció de la família d'Ossai. Concretament, està parlant de la Mare de Déu de Montició de Porreres, que es conserva a dia d'avui i està ubicada a l'altar de l'església del santuari, com també un conjunt de relleus arquitectònics, que també estan ubicats en la mateixa església del santuari. Tenim, per exemple, dos relleus amb garlandes i puti, amb elements heràldics, dos capitells que també reprodueixen les armes de la família, i la clau de volta ubicada en el tram central de l'església. La investigació se basarà en una doble línia de recerca. Per un costat, es portem una recerca de dades a través de la saga familiar dels d'Ossai, a partir d'informació bibliogràfica i arxivística. Aquest aspecte es vol complementar amb una anàlisi històrico-artística i estilística de les peces que se conserven, per tal de lligar aquests dos fets, la família promotora i les obres d'art. Cal esmentar que a partir del desenvolupament de la recerca s'han detectat una sèrie de problemàtiques que considero que és adient també donar a conèixer. Per exemple, les obres que es conserven a dia d'avui no es troben documentades fins en el segle XVIII, quan la família d'Ossai ja s'ha extingit. Concretament, se pot parlar del trasllat que se fa de la peça de la Mare de Déu des d'una capella lateral a l'altar major, documentada l'any 1734. Abans d'aquestes dates, no tenim cap referència documental sobre les peces. Fruit de les reformes que s'han dut a terme en el santuari al llarg del segle XVIII, però també a finals del segle XIX, veiem com algunes d'aquestes relleus, com per exemple aquest que tenim aquí, que se troben al mur de la nau, se troben desubicats, és a dir, poden haver patit un canvi de lloc, com també mutilats, com en veus les cames d'aquests personatges, els puti, que també se troben mutilades, o fins i tot algun se pot pensar que puguin haver estat refets. Per tant, hem de partir d'una anàlisi històric-artística per veure en quin període cronològic podem ubicar aquestes peces. El llinatge d'Ossai
és un llinatge important de Catalunya des del segle XIII i precisament d'aquesta branca catalana coneixem un d'Ursay aquí a Mallorca, que és en Joan d'Ursay, que va ser un important personatge que detentà càrrecs elevats, ja que fou ambaixador a cort reial, lloctinent general de Sardenya i assessor del governador del Regne de Mallorca. Així tot, per connectar llinatge d'Ursay amb Porreres, hem d'anar un poc més endavant. La branca que estarà relacionada amb Porreres són els d'Ursay, que tenen un origen sard, és a dir, el primer Salvador d'Ursay arriba a Mallorca des de Sardenya, des de Calla. S'instal·la l'any 1530 i aquesta família tindrà una durada fins en el segle XVII, tant segle XVI i XVII. Se troba vinculat a Porreres precisament perquè és el propietari d'una sèrie de possessions que són ben conegudes. Una d'elles és el Misser, l'altra són Porquer, que també estan molt properes en el santuari de Montacions de Porreres. De fet, la importància d'aquesta família d'Ursay, com ha comentat la doctora Barceló, està testimoniada a partir de la toponímia. A la vila se conserva un carrer que és el carrer d'Ursay, però també hi ha una d'Ursaya, que podem veure precisament de vora el Misser, la d'Ursaya, que és una antiga alqueria del terme de Porreres, situada a prop de la possessió que hem comentat, i que és un terme recollit per Josep Mascaró Passerius, que sembla una feminització del llinatge d'Ursay. Un element que precisament és el que connecta amb aquesta família, amb les obres que hem conservat, serà el vitro, que s'inclou a totes les peces que hem comentat i que reprodueix els mateixos motius. Aquests escuts són un escut petit que reprodueixen les armes de dues famílies, per tant, fruit d'un matrimoni promotor de les obres. A la part destra, que és la part esquerra de l'espectador, podem veure la figura d'un arbre, que correspondria a les armes de l'es marit, mentre que la part sinistra, la dreta de l'espectador, apareixen dos peixos sobre les zones de la mà, corresponent a les armes de l'esposa. Aquestes darreres armes, els dos peixos, són les que connecten amb la família d'Ursay. El santuari de Montacions, tots suposo que coneixem un poc la història, però per fer un breu repàs, a nivell documental se parla que els seus inicis se van començar a finals del segle XV, a principis del segle XVI, de fet l'any 1508 se troba documentat l'escultor Gabriel Boja realitzant una obra per aquesta església, però no tenim una data documental pel que fa a la finalització de l'església. De fet, si consultant la visita pastoral de l'any 1564, que ha passat segurament al segle XVI, podem veure quan s'inventen dues capelles o dos altars. Per tant, se pensa que, pot pensar, que aquesta església se trobava en procés de construcció i encara no tenia la configuració de totes les plantes. Una de les conclusions a les que podem arribar és, en les dades que manejam a dia d'avui, és que la família d'Ursay va promoure en part de les obres d'aquesta església, com testimonien tots els escuts que hem anat vegent. Concretament, podem referir que va costejar la part referent en el segon tram, que és allà on abans la clau de volta, i la capella lateral que es troba més pròxima a l'altar en el costat de l'esquerra. Així, hem de pensar que, atès que Salvador d'Ursay, hem dit que arriba a Mallorca l'any 1530 i s'estableix una sèrie de possessions a Porreres, Salvador d'Ursay i la seva dona, que era Magdalena de Alba, d'origen castellà, no corresponen a les armes dels escuts que s'han conservat. Per tant, s'ha de recórrer a una dona descendent dels d'Ursay per poder relacionar-la amb aquests escuts. Així, una filla de Salvador d'Ursay, que és Jerònima d'Ursay, se va casar l'any 1573 amb Rafael Figuera. Per tant, una possibilitat que s'apunta a una hipòtesi podria ser que aquest matrimoni de finals del darrer quart del segle XVI pogués ser el promotor d'aquestes obres. De fet, si analitzem l'estil de la Mare de Déu, clarament renaixentista, si la comparam amb altres obres del segle XVI,
amb el tractament naturalista dels pèls de la roba, el rostre harmoniós i aquest caràcter que té el nit girar cap a sa mare, el seu cap elevat. No és estrany pensar que aquesta peça se podria ubicar cronològicament a la darrera, en el darrer quart del segle XVI. I de fet, si també veiem els elements del repertori que inclouen aquests escuts heràldics, com són les garlandes i aquest puti, aquests nins nus que sostenen aquests escuts, veiem com també són clarament d'ascendència renaixentista. Per tant, podem proposar que en el darrer quart del segle XVI se podria haver donat un important patrocini privat, per la part de la família d'Ossall, la família benestant, a l'església del Santuari de Montició, que se trobava en construcció, i prop de les propietats familiars, amb la intenció, en realitat, molt pròpia del Renaixement, de deixar constància d'aquest cos de les obres a partir de tots aquests relleus heràldics que s'aconseguen. Moltes gràcies.